què tal? Molt bona nit. De les 148 víctimes mortals de l'accident aeri de la companyia Germanwings, estavellat aquest matí als Alps, 7 eren del Vallès Occidental. Es tracta d'un alumne de 6è de primària de l'escola Santa Isabel de Sant Cugat, que viatjava amb la seva mare i la seva àvia. També hi ha dos treballadors de l'empresa Delphi, també ubicada a Sant Cugat, i dos directius de l'empresa Cau Corporation de Barberà. L'Ajuntament de Terrassa ha decretat per demà a les 12 al migdia un minut de silenci i amb motiu del dol de 3 dies decretat pel president de la Generalitat, l'Ajuntament ha decidit anul·lar tots els actes institucionals i totes les rodes de premsa previstes per demà. De seguida parlem més a fons d'aquesta tragèdia aèria, però abans altres titulars d'aquest dimarts 24 de març. Terrassa centra una macrooperació policial contra el tràfic d'haixix. A les 6 del matí s'activava el dispositiu policial a diferents punts, que ha permès la detenció de dues persones a la ciutat. Les terrasses de bar podran estar obertes fins a la 1 de la matinada tot l'any. L'Ajuntament ha consensuat amb el sector diversos canvis per posar al dia l'ordenança municipal. El Cinema Catalunya celebra 15 anys com a equipament municipal amb la projecció de Todo sobre mi madre. Serà en una única sessió gratuïta fins a omplir l'aforament per veure el mateix film que va inaugurar la nova etapa. S'agreuja la crisi institucional del Terrassa. Els jugadors continuen sense tenir notícies de quan cobraran ni qui es posarà al front de l'entitat després de l'entrenament d'aquest dilluns. La plantilla està cansada i prendrà mesures la setmana vinent sense descartar el tancament a l'estadi. A tot això, la Junta Social ha dimitit en bloc aquesta mateixa tarda. Millors notícies ens porten els Terrassa Reds, que s'han classificat per les semifinals pel títol de la Lliga Catalana de Futbol Americà. Els agrencs van tenir suficient amb un empat contra el Sant Glas per conservar la quarta plaça. A mesura que passen les hores, es van coneixent més dades sobre la identitat dels 148 passatgers de l'avió accidentat als Alps aquest matí. De moment, de la comarca sembla que hi ha 7 víctimes mortals. Es tracta d'un alumne de 6è de primària de l'escola concertada Santa Isabel de Sant Cugat del Vallès, la seva mare i la seva àvia. A aquestes 3 víctimes s'afegeixen dos treballadors de l'empresa Delphi, també de Sant Cugat, i dos directius de l'empresa Cau Corporation de Barberà. La noia de Sant Cugat, que anava amb la seva mare i la seva àvia, volaven cap a Düsseldorf per fer un desplaçament familiar. En el cas de Delphi, les víctimes són el cap de Recursos Humans i un delegat sindical de la UGT, que es dirigien a una reunió del secretariat del Comitè Europeu d'aquesta multinacional dedicada al disseny i fabricació de peces per automòbils. Els dos directius de l'empresa química Cau Corporation de Barberà del Vallès també es dirigien des de Barcelona per motius laborals. Cau Corporation és una empresa química que forma part de Cau Chemicals Europe, que té 3 plantes químiques a l'estat, totes a Catalunya. A banda de la de Barberà, n'hi ha una a Olesa i una altra a Mollet. De moment, l'Ajuntament de Terrassa ha decretat per demà a les 12 del migdia un minut de silenci com a mostra de suport i condol amb els familiars dels passatgers morts en aquest accident. L'alcalde Jordi Ballar i els portaveus municipals han mostrat el seu condol amb les víctimes de l'accident i amb motiu del dol decretat fins divendres pel president de la Generalitat, Artur Mas, l'Ajuntament de Terrassa ha decidit anul·lar tots els actes institucionals i també totes les rodes de premsa previstes per demà dimecres. Sembla, doncs, que de moment no hi ha cap terrassenc entre els passatgers d'aquest vol accidentat als Alps, però us continuarem informant a través del web terrassadigital.cat i les xarxes socials de Canal Terrassa. Canviem de tema. La policia ha detingut avui 2 persones a Terrassa amb la macrooperació policial que començava a les 6 del matí a diferents punts de la ciutat. L'actuació es fa contra el tràfic de haixís. Hi ha més detinguts en altres poblacions. Una operació conjunta entre els Mossos d'Esquadra i la Policia Nacional contra el tràfic d'haixix ha finalitzat amb diversos escorcolls i detencions a Terrassa aquest dimarts. A les 6 del matí s'activava el dispositiu policial a diferents punts de la ciutat, que ha permès, com a mínim, la detenció de 2 persones a Terrassa. Una d'elles s'ha produït al número 34 del carrer Miquel Àngel. L'home ha estat detingut al seu domicili després que els agents n'hagin fet l'escorcoll. Posteriorment, també s'ha registrat el pàrquing del mateix edifici, amb entrada pel carrer Amadeu de Savoia, així com el cotxe del detingut. L'home formaria part d'un grup organitzat que importava haixix al sud d'Espanya procedent del Magreb.
Després el traslladava a Catalunya, on l'emmagatzemava en aparcaments tancats, abans de decidir la ruta de transport cap a França, tant en turismes com en camions de gran tonatge. A Terrassa s'ha fet un segon registre al número 238 de l'Avinguda de Madrid, així com un tercer en el número 99 del carrer Núria. A més, els agents han portat el segon detingut davant d'un local del carrer Maria Auxiliadora. A més de Terrassa, la macrooperació policial també ha comportat registres i detencions a Rubí, així com localitats del Baix Llobregat com Sant Joan d'Espí, Gavà i Sant Feliu de Llobregat. L'operació està sota secret de sumari i no es descarten més detencions. Aquest dimarts al matí, Plataforma Fem Vallès s'ha presentat al Consell d'Alcaldes i Alcaldesses. L'entitat promou la unificació del Vallès Occidental i l'Oriental per ser més forts dins del territori. Les màximes autoritats municipals decidiran després de les eleccions. El conjunt del Vallès és el primer pol manufacturer i d'exportació de Catalunya, d'Espanya i del sud d'Europa. És una de les dades que recull l'estudi El Vallès, motor productiu de Catalunya, elaborat per la Facultat d'Econòmiques de la Universitat de Barcelona per encàrrec de la plataforma Fem Vallès, que engloba la patronal SACOT juntament amb la de Sabadell i Granollers i l'associació Via Vallès. L'entitat actua com a lobby per promoure la unificació del Vallès Occidental i l'Oriental. En aquesta ocasió, el president de la plataforma, Antoni Abad, ha vingut a presentar als alcaldes i alcaldesses de la comarca la seva proposta, sumar per ser més forts en el conjunt del territori. Perquè ens convé molt des d'un punt de vista d'ambicions per aquest territori, ambicions pel seu creixement econòmic, ambicions també per respectar la qualitat de vida, que vol dir residencial i espais verds, que també nosaltres doncs, volem preservar. Volem parlar d'infraestructures imprescindibles, volem parlar de que estem infradotats i infrainvertits històricament i junts, jo dic, podem ambicionar molt més i podem aconseguir molt més i podem tenir, jo diria, més capacitat d'influència. Augmentar la capacitat d'influència vol dir, segons el president de Fem Vallès, deixar de ser perifèria per ser centralitat. En aquest sentit, Abad reclama la definició jurídica de la regió metropolitana de Barcelona que inclogui el conjunt del Vallès. Tot i que Abad assegura que en els darrers 12 mesos les màximes autoritats municipals han estat molt més receptives a la proposta, no es decidirà res fins després de les properes eleccions municipals. No tenim cap tipus de posicionament al respecte, donat que bueno, avui justament el que es ve és a presentar aquesta proposta per part de la plataforma Fem Vallès i per tant doncs, el posicionament serà a posteriori en funció de lo que els alcaldes i alcaldesses doncs, puguin opinar. No? Segons Abad, no es tracta de canviar el mapa polític comarcal, però sí de simplificar la gestió. Tot d'economies d'escala, però no descuidarem la... Les expectatives del negoci d'empresaris de Terrassa milloren per aquest any 2015. Això és el que es desprèn del darrer informe de conjuntura de la Cambra de Comerç. Les expectatives per al primer trimestre d'aquest any experimenten un valor positiu per al conjunt d'empreses de tota la demarcació de Terrassa. L'últim trimestre del 2014 va experimentar una notable millora de l'activitat empresarial, segons es desprèn de l'informe de conjuntura de la Cambra de Comerç de Terrassa. Si bé es manté el clima de feblesa econòmica globalment, l'activitat econòmica s'ha reduït fins al 21,3%. La proporció d'empreses que manifesten una percepció negativa de la marxa dels negocis i la valoració de l'evolució de l'activitat experimenta un saldo positiu. Les expectatives per al primer trimestre de 2015 mostren un valor positiu, 2,4 punts, per al conjunt d'empreses de la demarcació de Terrassa. Es tracta del valor més alt d'expectatives registrat durant tot l'any 2014. El mateix estudi posa de relleu que l'índex de confiança empresarial entra en valors positius per primer cop des del 2011. L'evolució dels propers trimestres determinarà si la tendència positiva corrobora l'inici del procés de recuperació. Pel que fa a la indústria, tot i mantenir-se en indicadors negatius, menys 8,7 punts, millora gairebé en 9 punts en relació al 2013, especialment pel que fa a la indústria alimentària i al metall, que presenten indicadors positius, 12,5 i 8,2 punts, respectivament. L'informe de conjuntura l'elabora la Cambra de Comerç en col·laboració amb l'IDESCAT des de l'any 2003.
Canvis en l'ordenança que regula les terrasses de bar. L'Ajuntament ha consensuat amb el sector diversos canvis per posar al dia la normativa. Entre els més destacats hi ha que podran estar obertes fins a la una de la matinada tot l'any i la prohibició del so de les pantalles de televisió al carrer. Modificacions en l'ordenança reguladora de les autoritzacions de terrasses de bar i el seu mobiliari. L'actual normativa es va posar en marxa el 2011 i des de llavors el sector ha viscut molts canvis, motivats principalment per la prohibició de fumar dins dels locals. Llavors n'hi havia 300, ara són gairebé 500. Per aquest motiu l'Ajuntament ha consensuat amb el sector, tant amb el Gremi d'Hostaleria com les associacions de veïns, una adequació de la norma per posar-la al dia. El sentit final és aquest, com compaginem aquest dret ciutadà, la via pública, el descans i al mateix temps també que un sector que crea ocupació, que dona vida a la ciutat, que també pugui fer-lo d'una manera adient. No? Es flexibilitzen alguns aspectes relacionats amb el mobiliari urbà, sempre que hi hagi coherència estètica en el conjunt, i es prohibeix el so de les pantalles de televisió al carrer, que s'instal·len sovint per seguir els partits de futbol. Una de les principals novetats és que s'amplia l'horari durant tot l'any fins a la una de la matinada. Què ens ha ensenyat la pràctica? Pues que és veritat que a l'hivern la gent no allarga tant la nit, però també és cert que, per exemple, les finestres a l'hivern estan totalment tancades i les molèsties que pot ocasionar són segurament menors que a l'estiu, que la gent pues, necessita tenir moltes vegades finestres obertes i el soroll i tot això pot molestar-les més. Altres canvis tenen a veure amb l'accessibilitat. La separació de pas amb la vorera haurà de ser de metre i mig. L'espai dels mòduls s'amplia fins als 2,5 metres quadrats i els tancaments només es podran fer per dos costats en forma de L. L'ordenança també introdueix més concrecions en les terrasses instal·lades en la calçada i pel que fa a l'atorgament d'autoritzacions, el propietari haurà d'estar al corrent de tots els pagaments del negoci. A més, una comissió de seguiment incrementarà la inspecció i el control de les terrasses i farà un informe anual que ha de permetre una avaluació constant del sector i de la normativa. Les modificacions en l'ordenança reguladora de terrasses de bar s'han d'aprovar en ple aquest dijous. La regidora de Medi Ambient de l'Ajuntament, Eva Herrero, ha fet un balanç positiu del mandat pel que fa a la seva àrea centrada en l'Anella Verda, el programa dels urbans i la política de gestió de l'aigua. De tots aquests tres projectes, la regidora espera que hi hagi continuïtat perquè agafi el relleu després de les eleccions. L'Anella Verda, el programa d'horts urbans i la política de gestió de l'aigua són segurament els tres projectes més destacats de l'àrea de medi ambient d'aquest mandat. El Consell Municipal de Medi Ambient ha celebrat aquest dilluns la darrera reunió abans de les eleccions municipals. Dels 19 projectes mediambientals aprovats al pla de mandat, 15 s'han finalitzat, 3 estan en curs i només un està per començar. Un 80% dels objectius previstos s'ha assolit. Sobre l'Anella Verda, aquest mandat s'ha aprovat el Pla Especial de Planificació i Gestió. Ara ja resta posar-lo en marxa. La regidora de Medi Ambient, Eva Herrero, confia que, donat el consens del projecte, hi haurà continuïtat governi qui governi. Pel que fa als horts urbans, al programa Conrea en Ciutat ja n'hi ha 8 en funcionament i aquest 2015 se n'afegiran 5 més. I el balanç és extraordinàriament positiu. Això no significa, evidentment, que s'hagin assolit tots els objectius o, malauradament, s'hagin solucionat totes les problemàtiques mediambientals. Evidentment que no, però creiem que en aquest mandat s'ha fet un pas endavant molt important, tant en conscienciació, en sensibilització, com en qüestions molt concretes i molt efectives relatives a medi ambient a la ciutat de Terrassa. El Consell Municipal de Medi Ambient és un òrgan de consulta i participació sobre la gestió ambiental que es reuneix amb caràcter trimestral. El formen la regidora de Medi Ambient, la cap d'àrea de planificació urbanística, altres càrrecs municipals, representants dels grups municipals i representants d'una vintena d'entitats socials, econòmiques i relacionades amb el medi ambient. La Fundació Prodis ha aconseguit el compromís en l'atenció a la discapacitat de 7 candidats de les properes eleccions municipals. Els caps de llista coincideixen en prioritzar les polítiques socials en els seus programes i en defensar un marc normatiu favorable a la feina de la Fundació. La Fundació Prodiscapacitats Prodis reuneix a 7 dels candidats a les eleccions municipals i aconsegueix un compromís de suport a 16 propostes que faciliten el treball de l'entitat.
Tot i que en l'acte no es volia obrir un debat sobre les polítiques socials o com canviar el marc legal per millorar la situació de la discapacitat, tots els representants han assumit la problemàtica que es troba a la Fundació des dels àmbits de la salut, laboral, econòmica o social. Que hagin respost tots i que hagin vingut 7 candidats, la veritat és que ho valorem molt positivament. No? Això, juntament amb la resposta que ens han donat, doncs ens fa valorar positivament de que tots ens tindran presents i dintre de les possibilitats que tenen, amb les limitacions que hi ha, tant de les necessitats de tota la ciutat, limitacions pressupostàries i les possibles limitacions del marc legal que tenen per actuar, doncs bé, ens han promès que tindran en compte les nostres necessitats, les nostres propostes i que les faran seves. Els diferents responsables de Prodis en salut, teràpia ocupacional, social i d'habitatge o econòmica i laboral han exposat la seva problemàtica i han reclamat que el futur Ajuntament defensi les seves propostes a l'administració superior que pertoqui. Un compromís que ha estat assumit per tots els representants presents a la trobada. Els caps de llista han coincidit en prioritzar les polítiques socials en els seus programes i en defensar en d'altres instàncies un marc legislatiu favorable a la feina de la Fundació. Aquest dilluns a la tarda, l'Ateneu Terrassenc ha acollit la presentació del llibre Catalunya, Federación e Independencia, en un acte organitzat per la Plataforma per a la Renovació Democràtica. La introducció i presentació de l'activitat ha anat a càrrec de Jordi Ballart, primer secretari del PSC a Terrassa i alcalde de la ciutat. Posteriorment ha estat l'autor del llibre José Antonio González, l'encarregat de fer la presentació del seu treball. González Casanova és advocat polític i escriptor català, especialitzat en dret constitucional. El 1962 va ser un dels fundadors del Front Obrer de Catalunya, el qual va abandonar el 1970 per passar a formar part del PSC Congrés i després s'integraria al Partit dels Socialistes de Catalunya. Va ser també un dels experts constitucionalistes del PSOE després de les eleccions generals espanyoles de 1977, per a la redacció de la Constitució Espanyola de 1978. També va participar en la redacció de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya de 1981. Jo m'he ficat a fer la Constitució Socialista sabent perfectament... La formació professional atrau cada vegada més joves estudiants. A Terrassa ha acollit una jornada d'orientació dels cicles d'FP. Mirem la notícia. Fem intervencions. Alumnes de quart de secundària d'11 instituts de la ciutat han participat aquest dimarts a la 7a jornada d'orientació de cicles formatius de grau mitjà i programes per la formació i la inserció. L'objectiu de la jornada, que s'ha celebrat al vapor universitari, és reforçar la tasca d'orientació que fan els centres educatius. Durant tot el matí hi ha hagut 22 sessions informatives per donar detalls de 29 cicles de grau mitjà i de 7 programes per la formació i la inserció. En cadascuna d'elles hi ha participat un ponent professor i un ponent professional. L'un per parlar d'assignatures i qüestions acadèmiques, l'altre sobre sortides laborals i inserció. També hi ha hagut una xerrada sobre com identificar i entrenar les pròpies competències i una altra sobre el programa de garantia juvenil. És reforçar la informació, és reforçar l'orientació perquè aquests joves, doncs, a l'hora de prendre una decisió, doncs, estiguin allò, el més abrigat possible, el més informat possible, amb un tema que no és fàcil, amb un tema que és, d'alguna manera, doncs, com marques un futur de formació professionalitzadora i, per tant, que t'ha d'acompanyar al llarg de tota la vida, en un moment en el que segurament la polivalència és un grau important donat aquest mercat laboral canviant. No? A banda d'aquestes jornades organitzades per l'Ajuntament, la majoria d'instituts i centres de secundària fan accions pròpies d'orientació professional. Parlem ara de l'Escola Francesc Aldea, d'una activitat que han engegat per fomentar la literatura. Alumnes d'aquest centre han posat en marxa una ruta literària de llengua castellana pels carrers de la ciutat. Es tracta d'un projecte que s'ha inspirat en treballs similars d'alumnes de secundària i batxillerat que es fan a la resta de l'estat espanyol amb l'objectiu d'aprofundir en l'obra i la vida d'autors espanyols. Els alumnes de 6è de l'Escola Francesc Aldea de Can Parellada faran aquest dijous un itinerari per 13 carrers de la ciutat que porten noms d'escriptors castellans. Es tracta de la culminació d'un projecte de llengua castellana que ha portat els alumnes a aprofundir en l'obra i la vida d'autors tan coneguts com Rosalía de Castro, Rafael Alberti, Miguel Hernández o Antonio Machado. Hem començat des de l'anàlisi del nomenclàtor de la ciutat i del plànol i de la localització dels carrers que s'hi adeien pel nostre projecte.
En total a Terrassa n'hem trobat 13, entre carrers i places. Les parelles de treball s'han dedicat a fer la investigació sobre l'autor, la seva biografia, la seva producció literària i també sobre les seves obres més importants, de les quals n'han extret un resum per fer l'exposició oral en la ruta i també un fragment de la seva obra més important per poder-ho llegir. Aquest dilluns els alumnes treballaven la posta en escena que faran en cada parada de l'itinerari. L'autobús sortirà de bon matí i entre d'altres barris recorrerà la Maurina, la Grípia, Can Anglada o el carrer Cervantes al centre de la ciutat. Cada alumne ha viscut el treball de forma particular. Jo he treballat amb el Samuel, l'autor Federico García Lorca. Hem estat buscant informació sobre ell, també hem estat buscant els seus poemes. I això, pues, a part de ser divertit, és interessant perquè pots treure alguns trets característics d'aquest autor que no sabies. Mi autor es Emilia Pardo Bazán, que lo he trabajado junto a Eva, mi compañera, y este proyecto me ha parecido muy interesante porque aparte de saber un poco sobre esta señora, que yo no sabía quién era, también aprendemos un poco sobre las calles de Terrassa, y ha sido muy interesante para mí y yo creo que lo que más divertido va a estar va a ser el itinerario final porque iremos todos disfrazados. El programa Callejeros Literarios ha permès descobrir algunes curiositats dels coneguts escriptors i els seus carrers terrassencs. Rosalía de Castro era filla d'un capellà, però que la va reconèixer, i d'una noble, o sigui, en aquella època va ser un veritable escàndol que un capellà reconegués una filla natural. A Federico García Lorca l'havien condemnat per les seves idees polítiques, però també per la seva condició d'homosexual. No? Els alumnes es van sorprendre, no? Descobrir coses com que l'himne d'Espanya té una lletra, i que va ser Eduardo Marquina qui la va composar, qui la va escriure per ordre d'Alfons XIII. Aquest projecte s'ha inspirat en treballs similars d'alumnes de secundària i batxillerat que fan a la resta de l'Estat. Al restaurant La Trobada ha acollit un dinar tertúlia sobre l'economia del bé comú i ha participat Clara Formosa, traductora al català del llibre L'economia del bé comú, de Christian Felber, promotor d'aquest model econòmic emergent alternatiu al capitalisme. L'economia del bé comú ha centrat aquest dimarts al dinar tertúlia organitzat a La Trobada, al restaurant social ubicat a la Seu de Minyons, gestionat per la xarxa d'entitats inclusives ALEI. Aquest nou concepte econòmic i polític aposta per establir un nou model econòmic basat en una economia sostenible i alternativa al model capitalista i al predomini dels mercats financers. Els ponents, membres del grup de l'economia del bé comú de Terrassa, han defensat aquest model d'organització social més justa basada en els valors per satisfer les necessitats de les persones, un canvi de paradigma difós per l'activista austríac Christian Felber. Primer és la voluntat política, no? Hem de trobar alguna voluntat política a les institucions per posar-ho en marxa. Però no només això, també depenem de la participació ciutadana activa i bueno, hem de fer una feina de difusió que bueno, tractarem de començar a fer i aquest és un primer pas. A l'acte també hi ha participat la traductora del llibre, Clara Formosa, que s'ha mostrat confiada en la possibilitat d'iniciar aquest canvi. Quan tu llegeixes el llibre t'adones que és factible un sistema econòmic diferent, és molt optimista i és molt just. Llavors, clar, evidentment és com... No és una utopia, però és una cosa com molt meravellosa, no? Dius, ostres, si això s'aconseguís... El dinar tertúlia, que ha omplert totes les taules del restaurant La Trobada, ha comptat també amb la participació de la llicenciada en filosofia, Susana Martínez. Desenes de persones s'han concentrat aquest migdia davant l'Hospital de Terrassa per demanar que el pres José Antúnez Becerra sigui traslladat a l'Hospital Clínic. Antúnez ha estat ingressat aquest matí a l'Hospital Penitenciari de Terrassa pel seu greu estat de salut i és que porta 60 dies en vaga de fam. L'advocada del pres demana el trasllat a Barcelona perquè l'actual director del Centre Penitenciari de Terrassa és Manuel Tallón, el subdirector de seguretat de Quatre Camins, el qual va resultar ferit durant un motí a l'abril del 2004 i va acusar José Antonio Antúnez d'intent d'homicidi. La coordinadora per a la prevenció de la tortura i l'Observatori del Sistema Penal i els Drets Humans ja ho va demanar fa una setmana. La salut del pres s'ha deteriorat molt en els darrers dies. El pres presenta greus problemes de visió, no pot caminar i no tolera l'aigua. Com poden veure a les imatges, a més de les persones concentrades a les portes de l'hospital, dues persones s'han penjat a la façana amb pancartes de denúncia i suport al pres. Donem pas ara al bloc esportiu. Avui Joan Gutiérrez torna a parlar de futbol, concretament dels problemes que està passant al Terrassa Futbol Club, sobretot de la plantilla que no cobra i també de la junta directiva. Fins ara.
Bona nit. La plantilla del Terrassa es va entrenar ahir, com és habitual, cada dilluns, però a l'acabar ningú es va dirigir per informar sobre el pagament de l'última nòmina. De fet, la desinformació és total i tampoc se sap com estan les negociacions per la venda del club. L'ambient està cada cop més crispat i si no hi ha novetats aquesta setmana, l'equip podria prendre mesures molt més contundents. Els jugadors i els integrants del cos tècnic del Terrassa Futbol Club continuen sense cobrar, tot i que l'Ajuntament va instar Jesús Fernández, propietari de la Societat Anònima Esportiva, a fer efectiu el pagament aquesta setmana en la reunió mantinguda divendres. De fet, en l'entrenament d'aquest dilluns, ningú s'ha dirigit a la plantilla per informar sobre quan cobrarà l'última nòmina, i això no fa més que incrementar el malestar al vestuari, tal com es va fer palès a l'acabar el partit a Gavà. Aquest dimarts hi ha jornada de descans i dimecres els jugadors es tornaran a entrenar per preparar el partit de diumenge a Figueres, tot i que ja es parla d'iniciar accions de protesta de cara a la setmana vinent si no hi ha novetats. La primera serà la reducció del nombre d'entrenaments, tot i que no es descarta un possible tancament a l'Olímpic o, com a mesura més extrema, no disputar els últims 5 partits de Lliga. Això comportaria el descens administratiu del Terrassa a la segona catalana. Sobre la venda del club tampoc se sap res. Descartada la via Jordi Cuesta, sembla que la de Xuma Peralta està difícil. I és que el jutjat d'instrucció número 2 de Pamplona, que investiga el cas Osasuna, ha establert una fiança de 10,2 milions d'euros per a 7 dels 19 imputats. A l'exdirectiu del club navarrès la xifra és de 3 milions d'euros, la mateixa quantitat per a l'expresident d'Osasuna, Miguel Archanco, i per l'exgerent, Ángel Vizcay. Així mateix, el jutge Fermín Otamendi ha imposat una fiança de 100.000 euros a Cristina València, mà dreta de Peralta quan va aterrar al Terrassa Futbol Club, i que durant aquest temps havia exercit de gerent. Presumptament, tant València com l'altre agent immobiliari investigat en el sumari, Alberto Noia, van ser utilitzats per una sortida comptable de 900.000 euros. De fet, la crisi institucional al club agarenc s'agreuja en les últimes hores. En un comunicat fet oficial aquesta mateixa tarda, la Junta Social del Terrassa, que s'encarregava de la gestió del club, ha dimitit en bloc. En aquestes imatges es poden veure alguns dels seus representants durant la reunió que van mantenir el passat 12 de març amb les penyes, com per exemple els vicepresidents Dani Vinuesa i Celestino Jaime, així com els directius Ángel Montoya i Alfonso Padilla, entre d'altres. En el comunicat, la Junta ha assenyalat que no tenia cap tipus de responsabilitat sobre la gestió econòmica i financera del club ni sobre el procés de venda, que recau sobre el propietari de les accions de l'entitat. Això, però, no desatén la tasca que, a part d'aquests directius, fan amb el club esportiu Futbol Base Terrassa, entitat totalment independent de la Societat Anònima Esportiva. No deixem el futbol al Java, que ja és equip de la Lliga Nacional Juvenil. La derrota contra l'Espanyol per 1-0 ha consumat el descens, posant punt final a dues temporades a la Divisió d'Honor. Per la seva banda, els tres equips agarencs de la segona catalana han empatat en aquesta 25a jornada. El San Lorenzo ho ha fet a 0 en el seu compromís a casa davant del 6è classificat, el Lliçà de Vall. Un punt valuós pels de Marc Abastany en la seva lluita per mantenir la categoria i que confirma la bona dinàmica de les últimes jornades amb només una derrota en els darrers 9 partits. El San Lorenzo és 12è amb 32 punts, a 6 de la promoció de descens. També han arrencat un punt el Sant Cristóbal i la Penya Sant Pedro en els seus desplaçaments. Els de Bonaire han empatat a 1 al camp del Sant Quirze i per només un punt mantenen la segona plaça, la que dona dret a disputar la promoció de descens. Els parroquials, en canvi, han empatat a 2 amb el Sabadell Nord i continuen en 8a posició. Parlem de com ha anat la jornada de bàsquet del cap de setmana i ens centrem en la categoria femenina i concretament a les importants victòries de la JET i del Club Natació Terrassa. Les primeres van derrotar el Reus Deportiu, mentre que les segones van superar l'Olot. La Joventut Esportiva Terrassa ha donat aquest diumenge un pas molt important per evitar jugar la promoció per la permanència a la Copa Catalunya. El conjunt que dirigeix Jordi Segura ha sumat la segona victòria consecutiva en derrotar per 66 a 56 al Reus Deportiu a Can Jofresa. Les agarenques, amb aquest últim triomf, són cinquenes i avancen les reusenques a la classificació. La JET ha sabut portar el control del partit en tot moment, imposant un ràpid ritme de joc davant d'un Reus que sempre ha buscat ralentitzar-lo.
L'encert de les terrassenques en el tir exterior, així com el contraatac i en les penetracions a cistella, han permès marxar al descans amb 13 punts de diferència, 36 a 23. A la represa, la JET ha sabut administrar aquest avantatge davant d'un Reus que només ha respost gràcies al seu potent joc interior. També porta una bona dinàmica de resultats al Club Natació Terrassa i Instituts Odontològics, que no ha desaprofitat el segon partit consecutiu a casa per sumar una nova victòria. Aquest cop ha estat davant de l'Olot, per 64-46. Després d'un partit força equilibrat en els dos primers quarts, arribant al descans amb 26-27 per als visitants, l'equip de Vicente Gómez ha sentenciat a la represa. La bona defensa de les agarenques i el seu major encert en atac les han permès distanciar-se en el marcador i sumar així la 14a victòria de la temporada. El Natació ocupa la 5a posició al grup segon de la Primera Catalana. Per la seva banda, la JET B ha perdut per 47-68 amb el Tordera i segueix sense conèixer el triomf a la Lliga. Els Terrassa Reds lluitaran pel títol de la Lliga Catalana de Futbol Americà. Diumenge van aconseguir empatar amb els Senglars, un punt suficient per conservar la quarta plaça i així disputar les semifinals del play-off. Això sí, el seu rival serà l'intractable Vilafranca Eagles el proper 12 d'abril. Els Terrassa Reds s'han classificat per les semifinals de la Lliga Catalana de Futbol Americà. Ho han aconseguit gràcies a l'empat a 6 d'aquest diumenge a Santa Cristina d'Aro davant dels Senglars, en partit ajornat corresponent a la 6a jornada i on l'emoció ha estat màxima fins al final del temps reglamentari. Senglars i Reds han jugat un disputadíssim partit. Els de Jordi Ventura els valia l'empat, mentre que els gironins necessitaven la victòria per poder aspirar a la quarta plaça. Els Reds han començat molt bé i una jugada d'Edu Plaza situava el 0-6 al final del primer quart. La defensa terrassenca s'ha mostrat molt sòlida en tot moment i no ha deixat cap forat per la marca local. Quan tot semblava indicar que s'acabaria el partit amb el triomf visitant, un touchdown del quarterback Marc Fuster en el darrer minut empatava el partit. Els Senglars han tingut en el xut addicional posterior l'oportunitat per fer el punt extra i aconseguir així una classificació històrica per al club gironí, però els Reds han sabut bloquejar el xut. Arribar a play-off sí que és satisfactori, realment jo em veia fora de play-off amb aquella última jugada que han fet ells, però no és l'última jugada, sinó durant tot el partit ha estat a un nivell molt alt en defensa i el seu atac ens ha costat molt parar, sobretot el seu quarterback, que és un nano que fa molt bé, però també molta feina de tots ells, perquè són 12-13 i estan doblant i ens han creat molts problemes, realment. Estem contents d'haver arribat a play-off. El conjunt agarenc, que finalitza quart a la classificació, es veurà ara les cares amb el Vilafranca Eagles per un lloc a la final. El partit serà el 12 d'abril. L'altra semifinal la disputaran els Bocs d'Argentona i l'Uroloqui. Això serà, Laura, després de Setmana Santa. Aquestes semifinals pel títol de la Lliga Catalana de Futbol Americà no està gens malament, com ho han fet o com ho estan fent el primer equip masculí dels Reds, també les noies, que a la Lliga Nacional Espanyola també està fent un molt bon paper, un digne paper, també. Molt bé, Joan, ens expliques més coses demà? Vinga, demà t'explico més. Fins demà, que vagi bé. Bona nit. El Premi Ciutat de Terrassa ha continuat aquest diumenge amb una nova funció. Ha estat amb l'obra Misteri de dolor d'Adrià Gual, a càrrec del grup Dramàtica del Círcul de Badalona. La trama de l'obra gira al voltant de la Marjana, una dona madura, atractiva i poc convencional, que es casa en segones núpcies amb Silvestre, un home molt més jove. La parella viu amb la Marianeta, la filla del primer matrimoni d'ella, una noia d'uns 20 anys, que manté una intensa relació d'amor-odi amb la seva mare. En un espai rural, petit i claustrofòbic, s'encendran passions amb conseqüències dramàtiques. La propera representació del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre serà diumenge vinent, 29 de març, a les 6 de la tarda, a la Sala Crespi del Casal de Sant Pere, amb l'obra La filla del mar, d'Àngel Guimarà, a càrrec del grup PAM Teatre del Casal de Sant Pere de Terrassa. L'entrada costa 10 euros i aquesta edició contempla entrades a 5 euros per a estudiants i grups. Com l'any passat, socis i jubilats paguen 8 euros. Doncs amb aquest apunt teatral del Premi de Teatre Ciutat de Terrassa ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i al Facebook, Twitter i YouTube de Canal Terrassa. Gràcies per la vostra atenció i que passeu una bona nit. Fins demà.